Gràcies, alcalde. Nosaltres hem votat afirmativament. A la Comissió Informativa de Territori ens vam abstenir i avui hem votat afirmativament, però no podem deixar de dir que, malgrat estiguem totalment d'acord amb el que és acceptar la cessió del Ministeri de Foment d'aquest tram, això està directament lligat amb el que és el desenvolupament del POM en aquella zona, i vostès saben, perquè ens hem estat reunint amb els veïns, que hi ha queixes, que les han formulat per activa i per passiva, que el grup de veïns i veïnes, el que es coneix com a Parcel·les i Borra, no volen marxar d'allà, que han demanat en reiterades ocasions que es volien quedar a canvi d'arranjar ells mateixos el que són els carrers i habilitar o condicionar les seves cases de tal manera que no desentonés en aquell espai. Se'ls ha dit que no poden fer un polígon, i com a mínim el que demanen és que volen en el mínim temps possible un acord per escrit amb les condicions del reallotjament. Nosaltres hem votat que sí en aquest punt, però no podíem deixar de recordar que aquests veïns i veïnes encara esperen aquest acord per escrit, i bé, i que esperem que, tal com es va comunicar amb la reunió que vam mantenir amb tota aquesta gent amb la que ens hi vau convidar, doncs això es materialitzi i no deixem desemparades aquestes persones.